Estimat iaio Vicent, estic flipant en colorets. No t'imagines què ha passat, iaio. Itxa, quins temps més malos estan vivint així, eh? Sí, filla meua, sí. És que ara en el virus este us ha donat un calpissot patatús. Us ha donat patatús, sí. Lo que a mi em pareix molt injust que els gossos puguen eixir. Xiquets, és que el meu nebot està tot el dia tancat en casa. I tot el dia en la maquineta, en la Play. Sí. Ara anem a entrevistar a una metgessa. Què està passant? Que ha arribat un nou virus que es diu coronavirus a Espanya. I quin és el teu treball? El meu treball és ser metgessa i en aquests moments és molt dur. Jo igual hi seré perquè sóc Carola l'Alcachofa. Ahí va el señor alcalde. Hola, señor alcalde. Hola. Ja, señor alcalde, podríeu ficar un xiquicán per a que els xiquets salguen com els gossos de casa? Bueno, va, farem un xiquicán per a que els xiquets puguen eixir. Vos habeu enterat de que per fi tenim el xiquicán? Mare meva, sí que han passat coses. Si voleu saber què més ha passat, llegiu-vos el llibre Empari el Xungovirus.